A mi el que em va agradar molt va ser quan la Isa va dir us he agafat perquè us heu tirat a la piscina. Sou uns inconscients. Exacte, sou uns inconscients. Esteu sonats. Però escolta'm una cosa, podem parlar del currículum del Darren? No, és que això no, parlem-ne perquè... Què és allò d'encriptar coses? És que us caieu de cul. No, anirem rectes. Un tio que és soldat, havia tocat encriptat i És que antimissils. has encriptat. Jo no m'atreveixo a portar-hi la contrària. Però no, És un tio molt normal. és un tio normal, però és que jo amb el currículum que té, com es pot ser normal? Jo no ho entenc. Però perquè això no ens entraria tan és bé tot mentalitat anglosaxona. És veritat, això. Vale? I al nord, excepte Alemanya, que tots s'han de posar el títol del que són, Totalment d'acord. si són enginyers o doctors o el que sigui, a Anglaterra, a Holanda, importa 3 pepinos. Els MBAs que hagis fet no importa res, ho has de demostrar tu i la credibilitat te la guanyes tu cada dia. Exacte. I si ets Amb la un teva palandengo que no tens cap títol, Però ets un crac. però ets un crac, sí senyor, ets un crac. Exacte. I com que ets així, doncs tractes normal a tothom. Jo no sé si a vosaltres us passa, però jo, per exemple, sóc molt conscient de que el país i els inversors també ens estan mirant. Home, segur. I em sento... És una pressió bonica, però és una pressió, no?, de dir, ostres, escolta'm... El país vindrà Uns d'aquí ens miren una per mica. fer-ho bé i uns altres de més enllà ens miren per enfonsar-nos. Bueno, el país més gran ens està mirant per posar-nos pals a les rodes, però el nostre país petit, preciós, ens mira per l'expectativa d'esperant que ho fem bé. És que pot ser una cosa històrica.